Té Déu és el nom d'aquest club de lectura singular. És un viatge literari amb 10 etapes, llibres, xerrades i també dossiers específics al voltant d'un tema. És el segon any que la Biblioteca La Bòbila ho organitza. L'edició d'enguany està dedicada a Mite a l'Europa. És el terme alemany que designa el centre d'Europa i concretament a l'època històrica de l'imperi austrohúngar abans de la Segona Guerra Mundial. I sobretot un moment molt, molt interessant, que és aquesta Europa d'entreguerres, i fins i tot d'abans de la Primera Guerra Mundial, amb una ciutat Viena molt, molt potent, culturalment, intel·lectualment molt rica, econòmicament també, i això és el que anem descobrint amb les lectures que anem fent. A Mite a l'Europa acaben països com Àustria i Alemanya, però també Eslovènia o Croàcia, una zona de la qual no coneixem gaire, que es va desvirtuar a partir de la partició d'Europa en dos blocs després de la Segona Guerra Mundial. I que ens sembli que, per exemple, Àustria, que era Occident i era Oest, està molt més a prop que Eslovènia o Croàcia, que era Orient i era Europa de l'Est i era l'altra banda, i si fa no fa estan a la mateixa distància, però mentalment ho situem molt lluny. Sí, ell se'n va a la guerra, tan content, i passa la guerra content. Comenten La sombra de los caputxinos, de l'escriptor Joseph Roth. El Club de Lectura TDU també en tracta novel·les de Zweig, Musil o Madieri. Vas descobrint altres autors i mons que després és un fil que vas estirant i vas llegint altres autors europeus de l'època. Que t'enganxa, diguem, a llegir més. Si és que, en realitat, jo des que vaig als clubs de lectura, que quasi bé no tinc temps de buidar la taula de llibres que tinc pendents de llegir. I la gràcia dels clubs de lectura és que hi ha gent que dona diferents opinions i, a més de llegir bastanta cosa que pel teu compte potser no llegiries, la gràcia és que les opinions de l'altra gent et fan veure coses que tu no havies vist. A partir de les lectures sobre la Mite a l'Europa, també s'aprofundeix en les arrels d'un dels episodis més negres del segle XX, el nazisme. Aquests escriptors, l'Stefan Zweig és un, el Joseph Roth és un altre, que ja intuïen, oloraven, i ja com a jueus que eren, i bons observadors de la realitat, i que van patir en pròpia carn, doncs aquesta evolució, no, de la societat i aquest anar-se decantant cap al feixisme. I jo crec que es titula Judío Serrano. No, molta cosa tindríem que saber d'història per poder fer valoracions més correctes de lo que està passant ara. La història sempre serveix per entendre lo que passa i en realitat aquest club de lectura, a més d'interessant, és històric, bàsicament. O sigui, la sensació, el centralisme de l'imperi.